Ei, Sara. Patrícia, estàs bé? Digues, què vols? Puc dir-te una cosa? És pel teu bé. Esclar. Ja sé que el Gerard és amic de la família, però no hauries de deixar que s'atansés per aquí. Ens vam veure obligats a tenir-lo com a soci. No li puc prohibir que vingui. És més perillós del que et penses, creu-me. Sara, gràcies. Ja sé com és el Gerard, t'ho asseguro. No ho saps. La policia l'està investigant per tot això del Fidel. I el Gerard li va fer la vida impossible durant mesos. I ara li ha fet l'última putada. El Fidel és a la presó per culpa del Gerard. Ja ho sé. T'ho ha dit ell? El Gerard t'ha dit que la policia l'està investigant? M'ho ha dit el Fidel. El Fidel? Ahir el vaig anar a veure. Ah, sí. Avui l'he anat a veure i no me n'ha dit res. No sabia que l'anessis a visitar. Fa temps que t'ho hauria d'haver dit. El Fidel i jo estem junts. Junts? Jo estava molt malament amb l'Emili. I un dia vam quedar per sortir com a amics, però les coses es van complicar. Tots dos necessitàvem algú. Patrícia, no cal que em donis més explicacions. El Fidel pot fer el que vulgui. Sí, però tu ets amiga meva i ja et dec una explicació. Només has de saber que no és un caprici. Jo no m'hagués embolicat amb el Fidel si no me l'estimés de veritat. Doncs encara t'entenc menys. Si l'estimes, no sé com pots tenir tractes amb el Gerard. M'agrada i no els hi he de tenir. No cal. Demanes un crèdit i li compres la seva part del basar. Patrícia, fes-me cas, talla qualsevol relació amb ell. No és només el basar, no és tan fàcil. No t'entenc. De veritat que no t'entenc. Ja ho sé, però és així.